Dica, Neres, estate por la granota, avui vingam a almorzar a Micu, en el mercat de Colón, en València. Mireu, s'han tret el gasto, perquè les vegeu, mireu ara, les olivetes, un cacau de collaret, mireu. Ja hem demanat la cerveseta i una olla i anem a esperar que nos duguen tot. Així Micu, els almorzars són de 9:30 a 12. I sols té 3 bocadillos. Té un bocadillo de col freixida en as tendres, embotí valencià i allioli i codonyac. Té altre bocadillo de carn de cavall en creguilles, ais tendres, allioli i mel de romer, que és un dels que hem demanat. És este, mireu. Que bo. I després n'hi ha el bocadillo de calamars a l'andalusa en maionesa. Els preus són entre 10,50 i 9,50 els bocadillos en van. I vos entra o beguda i cremaet i cafè. No, cremaet és un suplement d'un euro per que Ah, bueno, un euro. Mireu, vam partir la mitad para cada ull, anem a provar-los, com estan. La mayonesa de Cádiz, ¿qué era? La mayonesa, La carne está pues los restantes se nota que són tendreta, ¿eh? Acaba de venir si per ells, no són de bolsa, I la carn està boníssima, Pa de pataqueta, com antiguament es feien, el bocadillo. No són molt grans, ja que dir-ho tot, No és un bocadillo pa fartons. No es un almorzar pa... Es que ahora estem en el mercat de Colón, claro. Estem en la crema de la crema. Però un bocadillo... D'avui la carn, si no recorde mal, la carn era d'ací baix, De Barea. de Barea. Es que le guilletes, ¿qué? I estan molt bones, són congelats. No. ¿Sí? ¿Son congeladas? No sé què dir-te jo, Aquí tienen ahí queredilles. Mírale. Ah, sí? Mira, ¿vale tú? Els bonos són congelats. Bueno, ara li ho preguntarem al xic. I la mayonesa li dona un toc, així entre dolceta, Passa que és una cosa, no són bocadillos molt contundents, A veure, però jo també vinc a almorzar i no vull cair menjant un bocadillo i després no me puga Mira, echar de la taula. porta un allioli de mel i romero. Ay, que va a estar ahí, Oli, este me encanta. Pero el aizo dulce, ¿no? Perfecte. La carn se desfà, mireu. Mireu la carn. La carn com se desfà. Una carn de cavall, de molta categoria, segur, perquè mireu. Ho apreciareu, la carn, és que mireu, Ahora me ha quedado yo intrigada en lo de las quereguilles. la carn se desfà. Yo creo que estos quereguilles no son de bolsa, ¿eh? No, pareix que no. Voy a preguntarme al chico, pero yo creo que no. El pa no serà un serà, però és un pa de forn. A ver, el pas de fosio sí. Però el pa congelat és un pa. Ara ho preguntarem tot i serem de dubtes. Pues mireu, segon bocadillo que hem demanat, també partit per la meitat, és el de calamars en mayonesa, Per què l'hem demanat? per tu. Va, prova-lo. Ui. Va, prova-lo, va, a veure si t'agrada. Perquè jo sóc amant dels calamars. És calamar, Mira que... Noto jo que m'ha deixat un poquet la mayonesa, no? Mayonesa, no, mira lo que du el meu. És salsa meri i mayonesa. Ah, I li invadeix un poquet. però està bueníssim. A pedir una cosa, el calamar és de molta qualitat, se nota que és bo. I a part, els calamars són d'ací baix, la pescateria que hi va. No són esos que agarres i tens que estirar-los, perquè, És un bocadillo, no n'hi ha molts, n'hi ha poques, perquè és calamar autèntic i el venen així baix i el compren ells. Compren la millor, però en diferència, la millor pescaderia de tota València. Una molt bonica, la tenda, i aleshores veiem, quan tallen el que és el peix, en els gàmines que el tallen, dius, uah, així, sí, perquè gasten global i tot per tallar
que són uns gàmines que valen, però una animada. Ya. La veritat que està molt bo. Jo crec que va ser la maionesa i contrarresta una micoteta, però calamar... No te hará tanta mayonesa. No, no perquè li mata un poquet de sabor. A mí me encanta. No? La busco jo. Però ja t'he dit que està molt bona. Yo igual, un poco más de calamar, ¿no? Sí. Es que, claro, es que el preu que vale el bocadillo me estarà no qualificarte. No, ¿por qué? Perquè és rentable. Ah, lo tienen contado, ¿no? No, claro, pesats, automàticament segur. Passa que jo, no sé, llevaria salsa Mary y ficaria una mayonesa, no sé, con l'altra. Kimchi. Una kimchi, per exemple, sí. Pues per últim he donat un cremaet a veure com està. Mire, a veure, pues mire, uno porta 2 dites, no, 2 dites i mig porta de arroz, Yo no? porque ya la había hecho. Sí, tu me l'has echar. No porta ni corpetas de limón. Ni Igual lo canela. tenía ya preparado, ¿eh? No sé cómo Ni fue. canela. Ni canella, ni limón, ni café, res. Anem a provar-lo, anem a valorarlo. La oloreta fa molt bona, eh? Molt bo. L'oloreta, igual li fan un preparat, un majunque i ja ho tenen fet. Molt bo. Però està molt bo, eh? Se nota. Jo crec que el faran a part, tindran ahí Igual lo fan aparte. una charreta en tot preparat i després ho fiquen i prou li Porque colaran. así ahora sí fan totéis, Mire, Ay. las quereguillas del bocadillo son artesanas. Sí, són casolanes, sí. Perquè ara vos farem una panoràmica i veureu com ho tenen tot ahí. I les creïes estan ahí tot. I les acaben de dur el llaurau, Sí, o avisió, sí. los cais. I està ben ara ficant-les ahí dins, sí. Pues mireu, el compte ha sigut 24 euros, mireu. Ho hem vist, ahí. En relació s'han cobrat una mossar 9,50, l'altre 11,50 i després los han cobrat un cafè abans, A demanar jo. cada batalla i els dos suplements. No oblideu subscriure-vos al canal i donar-li like, eh? Això, Adeu. subscriviu-se, que és molt important, que de estar el cotxe en camí.